gràcies per venir. Avui estem aquí perquè ens expliqui una miqueta tot el tema de les pensions. Tenim amb nosaltres en Xavi Ludovic, arquitecte i membre de l'Assemblea General de Catalunya, i en Paco Martínez, també membre de l'Assemblea i de la Sectorial de Gent Gran, que és un tema que coneixen força perquè porten molt temps treballant-lo. Les pensions ja sabeu que és un tema recurrent, vull dir, la situació que vam viure a Espanya des de fa uns anys, que van acabar amb el fons de pensions i tota la situació de que les pensions no s'adapten al ritme de creixement de l'economia, perquè cada vegada hi ha menys possibilitats de comprar res amb els pocs recursos que tenim. Llavors és un tema que preocupa molt als que l'estan cobrant ja i sobretot els que teníem intenció de cobrar-la algun any. Llavors esperem que el Xavi i el Paco ens expliquin una miqueta la situació en aquest moment que torna a revifar tot el tema de les pensions i després, si us sembla, obrim torn de preguntes per si voleu fer alguna pregunta a vosaltres. D'acord? Doncs comencem. Comencem. Bueno, jo us hablaré castellano perquè parlo català però no tinc facilitat de paraula, o sigui que me quedaria una mica de pensar, traduir y me quedaría una mica callar. En el cartel decimos que tenemos 10 años aseguradas las pensiones en Cataluña, claro, y con la independencia de Cataluña, estando en España, ¿no? Lo que pasa es que yo soy más optimista de que todo eso. Soy más optimista porque estoy convencido que una vez consiguiéramos la independencia, el crecimiento de trabajo en Cataluña sería exponencial. Y ese exponencial daría unas pensiones más dignas porque quien paga las pensiones son los trabajadores y los empresarios que contratan a los trabajadores. El sistema que hoy tiene España se llama sistema de reparto, de repartiment. Es un sistema, para mí, es uno de los sistemas más sociales que existen hoy en Europa. ¿Por qué? Porque cada uno cobrará proporcionalmente a lo que ha pagado. No cobrará lo mismo que lo que pagaba, porque hay un tope, pero cobrará proporcionalmente. Y segundo, es un sistema generacional. O sea, yo pagué la pensión cuando trabajaba a los que estaban jubilados, no la pagaba para mí, la pagaba para los que estaban jubilados, y ahora los que están en activo están pagando mi pensión. El problema viene por España y su falta de creación de empleo, por su sistema industrial, por lo que sea, por su sistema de trabajo, por lo que sea, parece que no vamos a más en el sistema de trabajo. Somos el último país en Europa en paro juvenil y el último país en Europa, o el penúltimo país en Europa, en paro normal. Entonces, el problema está en que los que se jubilen, vosotros que jubilaréis sobre los años del baby boom, que luego explicaré lo que fue el baby boom, pues tenéis muy poco asegurado vuestra pensión en España. La diferencia con Cataluña, que luego ya iremos hablando de por qué existe esa diferencia. Bueno, habéis entendido cuál es el sistema de reparto, en qué me fundo con el sistema de reparto. Yo supongo que el sistema de reparto hoy nos iría muy bien en una independencia catalana, pero para ponernos a nivel europeo. Después tendríamos que buscar otras soluciones, pero claro, con un paro de un 4, 5 o 6% que podría conseguir Cataluña, tendríamos tiempo suficiente para buscar otras soluciones. España no va a tener tiempo para eso. España ya está aquí, ya respira por un tubo, porque cada año nos cuesta de 19 a 20.000 millones el poder pagar a todos los pensionistas. O sea que la única diferencia es que nosotros no tendríamos un déficit como tiene en este momento Cataluña, España, tiene un déficit de 1,6 o 1,3 o 1,6 billones al año y no se puede permitir cambiar el sistema reforzándolo con los presupuestos generales del Estado. Nosotros siempre tendríamos muy poco déficit en una Cataluña independiente y podríamos echar mano siempre a los presupuestos generales del Estado. Eso es más o menos lo que los dos queríamos contar. La diferencia no es el hecho de que también nosotros tenemos más trabajo que España, tenemos menos parados que España y tenemos más soluciones en cuanto a otras cosas que España, pero la diferencia más grande es el déficit fiscal.
la diferencia de déficit que tendríamos con Europa y el déficit que tiene hoy España con Deixa'm que acabem d'explicar una mica el sistema de repartiment. A veure, hi ha això? Sí. Hi ha altres sistemes que també els explicarem, però què significa el sistema de repartiment? Significa que cada mes l'Estat recauda de les cotitzacions que paguen els treballadors i les empreses que els donen feina i amb aquests diners que els recapta cada mes els distribueix entre els pensionistes. Per tant, no és que hi hagi un fons anual d'on es vagin traient els diners. Després parlarem de la guardiola que va haver-hi i que ja no hi ha, però ja ho entrem més endavant. Sinó que cada mes del que es recapta de treballadors i dels seus els empresaris que els donen feina ho reparteixen entre ells. Llavors, què és el més important aquí? Perquè això és una fórmula matemàtica. 1. Com que la recaptació hi ha un percentatge que es fixa a tot l'Estat i llavors sobre els salaris. O sigui, com més alts són els salaris, més diners es recapta. I després hi ha la segona part de la fórmula és la relació entre pensionistes i treballadors. Fa 4 anys o 5, quan vam començar a fer aquestes xerrades, la relació entre treballadors i pensionistes estava sobre el 2,5, 2,47. Sempre hi ha una diferència, aquesta relació sempre és més favorable aquí a Catalunya que a la resta de l'estat espanyol. Aquí sempre tenim una mica més de treballadors per pensionistes. Però fa 4 o 5 anys la relació era 2,5. Avui, amb dades de novembre d'aquest any, aquest matí les hem actualitzat, la relació ja està a 2,2. Per tant, tenim 2,2 treballadors per cada pensionista. I els experts en la matèria parlen que si això segueix així, el 2050 podem estar a 1,5. I com molt bé explica moltes vegades el Paco, quan baixem del 2 la cosa ja és dramàtica. Per què? Perquè quines són la fórmula està clara. Quines són les grans amenaces sobre aquest sistema? Que com que ja és deficitari s'ha de tirar dels pressupostos generals de l'Estat. No passa res. Si recauda menys, doncs tirem més dels pressupostos. El problema és quan tens un estat que està endeutat fins a les celles, que no pot treure dels pressupostos. Si tu tinguessis un estat com l'estat català amb un 37% de deute sobre el producte interior, sobre el PIB, doncs podies anar tirant dels pressupostos i anar pagant les pensions. No passaria gran cosa a curt termini. Quines són les grans amenaces? La primera, l'esperança de vida. Afortunadament, cada vegada la gent vivim més anys. Per tant, els que ens jubilarem d'aquí 6 o 7 anys ja tindrem una esperança de vida segurament 2 anys més que l'esperança de vida dels que s'han jubilat aquest any. Per tant, aquesta és una amenaça. L'altra amenaça, la natalitat, que segueix baixant. I si no hi ha gent que faci el relleu, jo sempre dic, si els nostres fills no s'espavilen i no guanyen molts diners, no ens pagaran la nostra jubilació. Per tant, aquesta és una altra amenaça. Després hi ha una amenaça que és bastant dramàtica, que és fins fa molt poc temps nosaltres érem un país que rebíem gent que venia de fora. Per tant, era un país d'emigrants. Ara s'ha canviat les tornes. Qui de vosaltres no té un fill o un net que en aquests moments està a Alemanya o a Irlanda o això treballant? La meva filla, per exemple, està a Anglaterra. Per tant, això és una descapitalització bestial perquè entre tots li hem pagat els estudis, la universitat, etc. I ara se'n van i se n'aprofitaran altres països. Per tant, aquesta és una altra de les grans amenaces. I això és una mica el marc del joc en el que tenim. Per tant, això tendeix a anar malament. Per tant, aquest és el moment en el que ens trobem ara. Llavors hi ha un altre tema que és això, tots els països tenen el mateix sistema que nosaltres? No. Altres països, com ha dit el Paco, per nosaltres és el sistema més maco que és que una generació paga les pensions dels seus pares.
i això és maco perquè és intergeneracional. Hi ha altres sistemes, al nord d'Europa, en països una mica més sants, en lloc de carregar tot sobre l'Estat, perquè aquí el que organitza les pensions és l'Estat, recauda i reparteix. En altres estats això es divideix en 3 potes. Hi ha una pota que és la repartidora de l'Estat, que és més petita, després hi ha una altra pota que és que durant tota la teva vida laboral l'empresa ha anat fent un racó al treballador, i després la tercera pota és que els treballadors també s'han fet el seu racó, els plans de pensions. I doncs amb aquests tres ingredients es fabriquen les pensions dels jubilats. Això funciona en altres llocs. Clar, nosaltres que tenim aquest sistema, si volguéssim passar a l'altre, necessitaríem una generació que fes doble esforç, el de pagar les pensions dels seus pares i el d'acumular l'estalvi per pagar-se la seva. Per tant, això és molt complicat i això només podria ser si ho acabéssim decidint entre tots els catalans amb un estat fort i, per tant, amb un estat independent, que poguéssim gestionar la nostra economia. Cuando hemos hablado del sistema de reparto, el pago para pagar, para recoger esas pensiones contributivas son lo que paga el trabajador, que es un tanto por ciento de su salario, no tiene que ver nada con los presupuestos como el IRPF o la gasolina o lo que sea para los presupuestos generales del Estado, o sea, es solo el pago para la pensión, y lo que paga el empresario. El empresario paga, pues mira, si el trabajador paga un 6%, el empresario está ya llegando al 30, 20 y tantos a 30. Entonces, claro, el problema está que al empresario no se le puede apretar más, o por lo menos no debería apretarse de más. Ahora quieren subir el pago de las pensiones para que haya más caja, y hablan de un 6% al trabajador, o sea que pagaríamos un 12% de nuestro salario, que sería mucho, y hablan de un 2 o un 3% al empresario. Pero claro, el empresario, ¿qué sucederá con ello? Si tú le subes la cuota al empresario, a un empresario que tenga una empresa muy importante, a lo mejor no, ¿sabes? Son millones, pero no le apretan tanto, pero a las empresas pequeñas que tenemos en Cataluña, que la mayoría son de 10, 15 trabajadores, tú le coges a un empresario que subes la cuota y lo ahogas y entonces prefiere pagarle horas extraordinarias a los que tiene ya trabajando que coger un trabajador nuevo. Porque claro, las horas extraordinarias no cotizan a la seguridad social y les sale mucho más barato el explotar mucho más, el hacer trabajar mucho más a los que ya tienen. O sea que esto sería bueno el hecho de subir, para mí, la cuota del empresario, que ya es alta. A veces no vemos la situación del empresario. Empresarios de 10 o 12 o 8 trabajadores no son grandes empresarios, están ganando toda la vida a base de invertir su dinero y jugarse el porvenir. Cuando hablamos de la pirámide, que los de abajo pagan a los de arriba, lo que he explicado yo, que en mi época yo pagué a los que estaban jubilados, tenemos que ver lo que dice Xavier, que dos personas y sus dos empresarios pagando la pensión de un jubilado, pues es casi imposible. Por eso digo, bajar de 2, toda Europa dice que es un suicidio, porque no habrá dinero para pagarlo. Hoy en día las pensiones se están pagando, que cuestan a España 142.000 millones de euros. Es el 12% del PIB de España. Pero están viendo que esto va a subir cada año más todavía, porque cada vez tenemos más jubilados y no aumenta la base de trabajadores. Ya digo que España es inútil y lo veremos luego cuando hablemos de infraestructuras o cuando hablemos de cómo podría lograrse mayor ingreso o mayor trabajo en España, y no lo hacen y no lo quieren hacer y no les da la gana. Ellos, con tener en Madrid la situación del arca del Estado, pues ya tienen bastante. Bueno, pues lo que decía, el problema es que no aumenta el trabajo. Cuando ha hablado Ludovic del tema de la natalidad, nosotros decimos siempre que no tenemos mucha natalidad y que el problema será quién paga las pensiones cuando vosotros, los jóvenes, estéis jubilados.
Pero es que el problema yo creo que no es la natalidad, yo creo que es la falta de generación de trabajo, porque hoy tenemos el paro juvenil más alto de toda Europa, encima de Grecia, que siempre nos ha ganado, pero hoy ganamos nosotros a Grecia. Tenemos un 44% de paro juvenil. Figuraros vosotros lo que es la mitad, el 50% de paro juvenil que estamos acercándonos, y decirle a toda una generación de jóvenes: tú trabajas, tú no trabajas, tú trabajas, tú no trabajas. ¿Qué harán los que no trabajan? ¿Recoger cartón el día de mañana? Y los que trabajan con salarios muy bajos. Eso no sirve para una pensión, eso no sirve para un plan de reparto de jubilación. Eso no tiene futuro. Y entonces hay un problema grave en que nos encontraremos que si hubiera más natalidad, lo que tendríamos es más juvenil parada. Yo la verdad es que sí creo que es un problema la natalidad y que tendremos que arreglarlo de alguna forma, como hacen los franceses, financiando la natalidad, pero una vez tengamos una seguridad de que vamos a crear trabajo para esa natalidad, porque si no crearemos más paro juvenil. Què està intentant... A veure, aquest és un tema, el de les pensions... És tan sensible que l'establisme de la por és perquè amb el precedent que tenim en Grècia, que va tenir que baixar les pensions 12 vegades, aquí estan mirant a veure que pensa com el Doraemon, no? Que existeix alguna manera d'anar retrasant el problema, perquè algun dia l'estat espanyol l'haurà d'afrontar, que vol dir que haurà de canviar el seu sistema econòmic per generar realment economia i llocs de treball. Què estan fent? Ja sabeu que el 2011-2013 va haver-hi un canvi legislatiu i les mesures que fan, que és una mesura indirecta per baixar les pensions, són diverses. La primera, allargar el termini de la jubilació, no? Fins ara als 65, i molta gent als 60, 62, 63 es podien jubilar. Ara ja, almenys els de la meva generació, ja som els primers que ja haurem de jubilar als 67. Per tant, aquesta és una manera que diuen, bueno, si la gent treballa més, ja aplacem el moment de la realitat de donar-los la pensió. Però clar, què fem? Si allarguem el temps de jubilació, estem fent un tap a la gent jove. És el que ha comentat el Paco, per tant, encara tindrem més gent a l'atur. Ja sabeu que la gent de l'atur són dos salaris de menys, dos cotitzadors de menys per una sola persona, perquè si no treballes no cotitzes, si en tenim una, i si a més estàs a l'atur, cobres. Per tant, cada persona que tenim a l'atur són dos contribucions menys. O sigui que el que un estat ha d'aspirar és a no tenir zero d'atur, aquell 2-3% de gent que està canviant de feina, i salaris molt alts. Clar, si allargues la jubilació, et quedes molt satisfet, però en realitat estàs fent un tap. Segon tema que han fet, incrementar el còmput dels anys per calcular la jubilació. Abans eren 15, ara ja ens anem als 25, amb aquella idea de quan tu comences la teva vida professional acostumes a començar amb una feina més senzilla, amb un salari més baix, i a mesura que vas convertint-te en un bon professional vas pujant i vas cobrant més. Per tant, si comptaven els últims 15 anys, la teva pensió era més alta, si comptes els 25, per una mitjana baixarà. És una manera, en realitat, de baixar les pensions. Com que no volen canviar estructuralment, han de fer-ho així. I després van incorporar aquell factor de les pensions no pujaran més del 0,25 cada any, etc., que és una manera també de parar, de baixar les pensions, si no les deixes pujar. Això ho van canviar per la pressió, etc. Ara ja l'IPC, aquest any és espectacular perquè el que ha pujat, això és la ruïna, sembla que és un dèficit addicional de 7.000 milions d'euros a l'any. Per tant, anem cap al pedregar. Si no fem res, anem cap al pedregar quan nosaltres podríem, com a Catalunya independent, podríem tenir unes pensions, no només les que s'estan cobrant ara, sinó el primer dia un 10% més de pensions. Perquè la nostra aspiració és les pensions europees. Els francesos, la pensió mínima deu ser el doble de la mínima d'aquí. Per
hem d'aspirar a viure millor, no a viure pitjor. Per tant, aquestes petites trampetes que es va fent a l'Estat per baixar les pensions sense dir-ho, i la darrera és la que ha explicat el Paco, d'augmentar les cotitzacions, i en 10 anys, segons els experts, es recaudaran 50.000 milions d'euros en 10 anys, però és que clar, les pensions costen 7.000 milions d'euros cada mes, que això en 10 anys són 840.000 euros, per tant aquests 50.000 sobre 840.000 euros és que no és res, però amb això guanyen una mica de temps, perquè ja han arribat a un acord, veus les fotos amb els sindicats que els llepen d'allò, i fan una foto i ja aplacen el problema un any més o dos i anar marxant. Pero nosotros cap al Pedregar. Yo quería recordaros lo que hemos hablado al principio. Hoy por hoy, Cataluña tendría muchas más facilidades de conservar unas pensiones que España. El nivel de paro de España en este momento es el 14,5. El nivel de Cataluña es el 10,1. O sea, hay 4 puntos de diferencia, que es importante. O sea, ¿qué quiere decir? Que hay más trabajadores cotizando en Cataluña que en España, que hay más empresarios en Cataluña cotizando que en España. O sea que en este momento ya tendríamos una situación mejor. Pero como he dicho al principio, yo estoy convencido, soy muy optimista, que lo multiplicaríamos geométricamente. Es algo que luego hablaremos sobre las infraestructuras que podríamos hacer, recuperando el déficit, que se multiplicarían por 2 cada vez que invirtiéramos un euro, y veremos la situación. Yo quería también comentaros el paro juvenil en España son el 33,3 en este momento y en Cataluña son el 27,3. Tenemos un paro juvenil alto, pero es que tenemos un déficit de 20 millones, de 19, 18, 20 millones al año que se van y no vuelven. Vosotros figuraros qué financiación podríamos tener. Yo creo que doblamos la financiación que tenemos en este momento. Si en este momento tenemos que nos llegan a 30.000 millones de financiación por parte del Estado, podríamos llegar a 50 y tantos mil millones recuperando esa financiación. Y ya digo, eso se multiplica. El dinero gana dinero, el dinero hace dinero. Yo quería hablaros también del tema baby boom. El tema baby boom es el que destrozará, de seguir así, destrozará todo lo que es la pirámide. Fijaros vosotros que nosotros en nuestra época teníamos 3 o 4 hijos, que había mucha gente con 4 hijos que cobraban los puntos y nos ayudaban a pasar un poco, a pagar un poco la leche en pote que dábamos a los críos. Pero que eso empezará a jubilarse dentro de unos años, entre los años 30 o antes de los años 30, porque esto se formó por falta de medios preservativos, por falta, estaba prohibido todo lo que era controlar la natalidad, y bueno, teníamos no los hijos que queríamos, sino los hijos que podíamos tener, porque claro, cuando una pareja se junta es muy difícil estar en la misma cama y privarse de lo que hace una pareja. Estaba prohibido todo. Estaba prohibido el preservativo, estaba prohibido las pastillas, estaba prohibido todo. Se usaba un método que se llamaba método Ogino, que era de temperatura. Y la verdad es que si nos hubiésemos puesto en aquel momento a la calle a gritar sobre un Ogino, se hubiesen vuelto millones de personas a ver quién era el Ogino. Porque yo creo que el señor Ogino fue el que más hijos tuvo en el mundo, porque era un fallo tremendo. Bueno, pues el baby boom lo que hará es que la pirámide que hoy ya está tribulando con esos puntos, 2 activos para pagar un pasivo, pues se derrumbe por completo. Y eso no lo podrá resistir, lo está diciendo hoy la COE. La COE le está diciendo a España que los medios que está poniendo no van a servir para nada. Esos medios de alargar la jubilación, el que alarga la jubilación le pagarán más y el que acorta la jubilación ganará menos. Esos medios no son suficientes y le está diciendo a España que con eso tendrá que volver a hacer lo que has dicho tú, una nueva fórmula dentro de 2 o 3 años, porque no habrá bastante.
para cubrir el tema porque es el robo que nos hizo el Estado, para cubrir el tema del baby boom, que ya se pensó en aquel momento y hubo el Pacto de Toledo para reunirse qué solución se le daba en aquel momento. En el momento de las vacas gordas, que era antes del 2000, lo que hacían era que había superávit de lo que se recogía para pensiones y lo que sobraba pasaba a los presupuestos generales del Estado para emplearlos como quería el Estado. No pasaba a aumentar las pensiones ni pasaba a guardar para las pensiones. Y en el Pacto de Toledo se aprobó el hecho de hacer una reserva que se llamaba la hucha de las pensiones, era una reserva para las pensiones, y todo lo que sobraba de las pensiones en aquel momento, lo que se recaudaba, se ponía en esa hucha. Se habló de que como esto era un asunto, algo preparado para los años 30, pues se podía sacar alguna rentabilidad de ello, porque no era para mañana. Y se habló de ponerlo como bonos del Estado. Los pusieron como bonos del Estado y los europeos también compraron. Bueno, compró Francia, compró Alemania, porque bueno, parecía una inversión buena, tenía su dinero que no se iba a rescatar hasta dentro de muchos años. ¿Qué pasó? Que empezó a bajar la crisis en España, hasta de los años 2000 que se empezó a recoger hasta el 2017, tuvimos recogidos tuvieron recogido España 66.000 millones de euros. No era mucho, porque es lo que has dicho tú, si luego se gasta 3.000 y pico, no era mucho, pero era un dinero. 66.000 millones son 66.000 millones. Bueno, pues cuando llegó el año 17, que llegó Alibaba y los 40 ladrones, bueno, Rajoy y sus 40 muchachos, eso empezó a bajar. Empezó a bajar porque ya hubo, es decir, teníamos 5 o 6 millones de parados en España. No se recaudaba lo suficiente para poder pagar las pensiones. Y entonces se pensó sacar ese dinero vendiendo los bonos del Estado. En aquel momento el Estado español estaba muy mal y los pagaba muy mal. O sea que de los 36 millones seguramente perdimos un montón de millones en recuperar los bonos del Estado español. Y se empezó a pagar las pagas extraordinarias, o sea, se pagaba la jubilación, pero cuando llegaban las 2 pagas extraordinarias no había dinero para pagar y se echaba mano de esa hucha. Esto en el 2011. En el 17 ya no había nada. Y actualmente ese déficit se ha convertido en unos 19 o 20.000 millones que hay que pedir los prestados. Hay que pedir los prestados al Estado para la Seguridad Social, pero luego el Estado los pide prestados al extranjero y aumenta ese déficit que tiene con el extranjero de 16.000 billones, como es de 1,6 billones de euros. Claro, eso le lleva a la perdición, lo cual está llamando la atención. Y Europa lo que quiere es que se bajen las pensiones de todas formas. O sea que nuestra única solución es la independencia. Tened en cuenta que nuestra única solución es la independencia y hablar de lo que hablábamos y lo que seguiremos hablando. Hay que tener también en cuenta que de las pensiones contributivas, que son las que pagamos los que luego nos jubilamos, los que pagamos y pagamos para el que está jubilado y luego los otros nos pagan a nosotros, entre ese gasto hay 27.000 millones de euros, 27.000 millones de euros que no son de pensiones contributivas, son de pensiones del PIRMI, no sé cómo se llamaba aquello, de las personas que habían trabajado y que no habían cotizado suficiente, son de unas ayudas que tienen algunos empresarios para crear empleo, o sea, se usan como fondos sociales. Y como fondos sociales tendría que ir a parar a los presupuestos generales del Estado. Se pensó en ello en esta última reunión del Pacto de Toledo, pero cuando hablan con Europa y les hablan de pasar 27.000 millones a los presupuestos generales del Estado, Europa se echa las manos a la cabeza y dice que ni hablar. Es decir, se hizo la propuesta de este año pasar 11.000 millones. Al año que viene no sé cuántos más y al otro tendríamos pasados todos esos millones. Tampoco, o sea, a Europa tampoco ha consentido. Claro, 27.000 millones sí que darían la paridad entre lo recogido pero claro, para una temporadita,
porque sobrarían 7.000 millones que podrían pasar a otro fondo de reserva que podríamos crear, porque hoy hay 20 y serían 27, pero claro, Europa dice que ni hablar. Europa no quiere que se aumenten los presupuestos, y entonces estamos cargando 27.000 millones a los presupuestos de pensiones. Claro, eso es una estafa. Es una estafa que nos hace el gobierno español o el Estado español, o como le queréis llamar, cada año. Y con eso no vamos a ninguna parte. Y así vamos aumentando el déficit que tiene España con 16.000, con 1,6 billones de euros al año. Y eso no lo aguanta un Estado. Bueno, això és el que en diem el cercle del dèficit. Jo avui, aquest matí, perquè tinguem dades que siguin no dels nostres diaris independentistes, sinó de la premsa espanyola, l'expansió d'aquest matí. Diu, la deuda pública en España en el tercer trimestre de 2021 ha crecido en 7.609 millones de euros y se sitúa en 1.432.301, que això és la xifra oficial, que en realitat és bastant més alta. I ha arribat a ser del 122,28% del PIB d'Espanya, i que és un dels països, després m'he dedicat a mirar el llistat dels 144 països, estan en el rànquing dels 8 primers països amb més deute pública. Clar, si fas l'exercici de mirar els pressupostos generals de l'Estat, aquest matí no ho he fet, ho vaig fer, i mires amb què distribueixen els diners, hi ha un capítol de 33.000 milions d'euros, la mateixa xifra que el pressupost de la Generalitat, per pagar interessos. Què vol dir? Que amb el sistema econòmic espanyol, que cada vegada vas augmentant el dèficit, cada vegada, quan fas el pressupost, has de posar més diners per pagar deute. Per tant, tens menys diners per despesa social. O sigui, això és un cercle del dèficit que et porta al desastre final. També els importa poquet perquè ja han fet 20 suspensions de pagaments en tota la història, per tant no vindrà d'un mes. Però a nosaltres sí que ens preocupa, nosaltres som gent seriosa, som un país solvent que compleix la seva paraula i tenim deutes al poble. En canvi, com també diu la premsa espanyola, el dèficit de Catalunya és del 37% del seu PIB, que el PIB de Catalunya en aquests moments està sobre els 236.000 milions d'euros. Què passa? Que si nosaltres, quan siguem independents, treballarem amb els nostres diners, recuperem aquell dèficit fiscal que l'altre dia el conseller d'Economia, el senyor Giró, ja el va posar sobre els 20.000 milions d'euros. Aquests 20.000 milions d'euros, que són 50 milions d'euros diaris, que cada matí agafen l'AVE i se'n van a Madrid i ja no tornen, els podrem invertir en moltes coses. La Martina del seu moment deia, podem baixar els impostos i així això atraurà més empreses estrangeres o més inversió. Bueno, sí. Com que la deuda pública passarà del 122% al 37%, hòstia, serem solvents i en els mercats ens deixaran diners cada any, no ens deixa diners ningú. Per tant, tindrem més per invertir, perquè podrem endeutar-nos i invertir en infraestructures que necessita el país per tot, des d'escoles, que tenim 200 escoles en barracots, a fer ferrocarrils de rodalies, del corredor mediterrani, que després li dedicarem un capítol, etc. Per tant, aquesta reinversió, els experts deien que en 8 anys podíem els 360.000 aturats que tenim al país donar lloc de treball a tots. Per tant, aquest sí que seria el cercle virtuós d'inversió, més economia, més recaptació d'impostos, més recaptació de cotitzacions, millors pensions. Així com l'estat espanyol és el cercle del dèficit que et porta a la ruïna, el nostre és el cercle de la inversió, més llocs de treball, més economia, més recaptació, més bons serveis, etc. Per tant, el nostre objectiu ha de ser aquest, que seguirem sent solidaris, sempre. Nosaltres som pagadors nets a la Unió Europea. Cada català, cada any, em sembla que paga 1.500 euros amb
el balanç entre el que ens dona la Unió Europea i el que paguem nosaltres. Per tant, nosaltres seguirem sent solidaris, però gestionant i prenent nosaltres les nostres decisions amb els nostres diners. Per tant, aquesta és l'única possibilitat de salvar les pensions de la gent que vivim aquí a Catalunya, és aquesta. Els agoreros, sempre l'Estat intenta neutralitzar tot això, perquè si tota la població de Catalunya estigués aquí escoltant una xerrada com aquesta o 1000 xerrades com es fan, doncs obriria els ulls i diria, ostres, a mi això de la independència m'interessa perquè em toca la butxaca i m'afavoreix ser independent. Però clar, ells què fan? Que si les empreses se'n van de Catalunya, que no és veritat, que si el dia després estaríem arruïnats, que no és veritat, i van fent tot aquest tipus de campanya. Nosaltres hem de tenir clar que no. El dia després de la independència podríem pujar les pensions un 10% tranquil·lament i començaria aquest cercle virtuós de la inversió, etc. Això ho hem de tenir claríssim. Aquí tenim unes avantatges molt importants i en citaré 2 o 3. La primera, tenim una tradició empresarial i de cultura del treball molt important. Per tant, i de inversió, no és inversió de l'Estat, sinó és inversió pròpia. Exacte, dels nostres propis diners, no de crèdit. I per tant, aquesta és una tradició de Catalunya de sempre. Després tenim una altra cosa molt important, que tenim un teixit universitari d'investigació molt potent. Això què fa? Això fa atraure talent. I tots els sectors punters, com són els de les noves tecnologies, la biomedicina, fins i tot el tema dels vehicles, ara que estem en aquest moment de la transició energètica, estem molt ben posicionats com a país i som captadors d'inversions. Avui mateix, o entre ahir i avui, a la premsa ja ha sortit que totes les empreses volen invertir aquí en bateries elèctriques pels automòbils, en fer automòbils elèctrics, etc. Aquí hi ha un bon caliu per la innovació, pel talent i per l'empresa, perquè es donen aquests factors que se sumen. I després tenim una altra cosa, que és un país amb un bon clima, amb mar, amb muntanya, amb ciutats, amb bona arquitectura, amb cultura, amb tot allò que necessita la gent que té cultura i que té talent. El Richard Florida, no sé si el coneixeu, és un escriptor americà que va teoritzar sobre les ciutats creatives i que la decisió més important d'una persona és el lloc on va viure, i la gent tria el lloc on va viure, la gent que pot triar, en funció de tots aquests aspectes, que tingui un entorn que li sigui molt favorable per desenvolupar-se com a persona, per tant, cultura, treball, bon clima, etc. I això aquí a Catalunya ho tenim. Per tant, estem molt ben posicionats. Quan siguem independents serem entre les 7 potències europees econòmiques més importants, amb una mida, amb la mida més adequada per un país, que és entre 6 i 10 milions de persones, països mitjans, petits, que poden reaccionar molt ràpid als canvis del món, que són molt accelerats. Els països com més grans són, les decisions costen més de prendre i tenen menys capacitat de resiliència i d'adaptar-se a l'entorn. Nosaltres tot això ho tenim. Per tant, estem ben posicionats per fer aquest salt que necessiten les pensions, que és garantir-les amb què? Amb més diners. L'aixeta d'entrada és la important, la que s'ha de fer més grossa, perquè la de sortida també l'hem de pujar, no l'hem de baixar, que és el que fa l'estat espanyol. Com que l'aixeta d'entrada no raja, el que fa és trilerisme per baixar les pensions dient que no les baixa. I això nosaltres no ho volem, evidentment, perquè és injust una persona que ha passat tota la seva vida treballant molt intensament, el dia que es jubila, ostres, ara la pensió, com que m'ha fet un càlcul molt recargolat, acaba sent el 40% menys de la que tenia el meu pare, havent fet la mateixa carrera professional que jo, que és Alemanya. Fijaros vosotros dónde llega el déficit o dónde llega el expolio, porque no es un déficit, es un expolio. En las Olimpiadas, es para que veáis la comparación, en las Olimpiadas
con todo el gasto que tuvo Barcelona para hacerse nueva, porque se hizo nueva, aún había un déficit fiscal de 8.000 millones de euros. O sea, aún le regalamos al Estado español, nos pagamos todo lo que las Olimpiadas necesitaba como gasto, y aún le regalamos al Estado español 8.000 millones de euros. O sea, la escala de déficit que hay desde que se empezó a contar, hay el año de las Olimpiadas, que es el 92, hay un déficit fiscal de 8.000 millones de euros. Y las otras hay 18, 20, 17, allí 8.000 millones de euros. Fijaros vosotros lo que supone el déficit fiscal. Recuperar ese déficit sería para nosotros ponernos a nivel de Holanda. Yo creo que hasta de Austria y no sé si cerca de Suiza. De verdad, soy muy optimista en ese aspecto. Yo creo que eso, que podríamos hacer. Yo soy muy optimista. Quería también hablar sobre el tema de lo que podríamos recuperar en una independencia catalana. Hoy Madrid tiene un montón de funcionarios en los ministerios y el 20% de esos funcionarios los pagamos los catalanes, porque es el PIB que entregamos a España. Ese 20% de funcionarios convertidos en Cataluña serían seguramente muchos menos, porque la mayoría de ellos hacen palomitas todo el día de papel, porque es el Ministerio de Salud que está repartido, es el Ministerio de Bienestar Social o de Medio Ambiente, y sigue estando lleno de empleados, que cobran de nosotros, porque dicen que ese 20% trabaja para nosotros. Ese montón de funcionarios estarían en Cataluña. Lo que tendríamos que lograr es no centralizarlo todo en Barcelona. Tendríamos que pensar cómo nos ha perjudicado el centralismo español y no imitarlo aquí, ni mucho menos. Tendríamos que pensar en las otras provincias y en las otras comunidades, o en las otras vaquerías o consigue. También quería hablaros fijaros vosotros lo que podría ser tener nosotros la telefonía, no tener que depender de la telefónica que está en Madrid y que cobra y que paga a Madrid. Podríamos tener, en vez de consulados, embajadas. Todas las embajadas se situarían en Cataluña, en Barcelona, donde fuera. Seguramente estas embajadas irían para Barcelona, pero haríamos crecer una ciudad como Barcelona. Podríamos mirar de o pagar un pequeño ejército o tener nuestro propio ejército. Yo estoy convencido que Europa nunca nos dejaría ser un país que supusiera para Europa un agujero negro. Yo no me gusta el ejército, pero hay que pensar que algo ahí habría que haber, porque tenemos un montón de costa que vigilar, tenemos un espacio aéreo que hay que vigilar. Solo el hecho de que venga una personalidad por un avión propio, un Mister de eso, lo que sea, tiene que ser escoltado por 2 cazas todo el camino hasta que aterriza en el aeropuerto, y tendríamos que tener una pequeña fuerza. No sería la fuerza española, pero tendríamos que tener algo. Y os he convencido que Europa o contratamos un ejército, pero no nos dejaría ser un país donde pudiera instalarse lo que pudiera instalarse, ¿no? Y todo eso lo tendríamos nosotros, lo pagaríamos nosotros. Esos empleados que tendríamos aquí pagarían a la Seguridad Social catalana, pagarían nuestros impuestos, porque cuando estamos hablando de pensiones, estamos hablando de estado de bienestar, porque no recuperaríamos esos 18 o 20.000 millones solo para las pensiones, lo recuperaríamos para la enseñanza, lo recuperaríamos para la sanidad, lo recuperaríamos para todo lo que pudiera beneficiar a Cataluña. O sea, un estado de bienestar que nos podríamos permitir gracias a eso. ¿Qué más podríamos hablar de ello? Pues ya podríamos hablar del tema. Mira, yo, la verdad es que en Holanda, cuando nos peleamos derecha e izquierda, no sé qué, que si la izquierda, que si la derecha, yo en Holanda estaba gobernando la derecha. Yo quiero ser holandés. A mí me gusta la izquierda, pero yo quiero ser holandés. La verdad, porque es que el beneficio sería para todos. Primero tenemos que conseguir la independencia. Es que la independencia es lo que nos va a salvar, lo que nos va a sacar de la ruina. Ahora, todo eso
que no estamos gestionando nosotros, lo está gestionando Madrid, lo está gestionando España. El impuesto de utilidades, el impuesto de sociedades de las empresas, todas van a parar a Madrid. Oye, incluso las empresas que se marcharon forzadas, tendríamos nosotros nuestras propias empresas, porque seguramente la France Telecom o la Deutsche Telekom o no sé qué estarían locos por venir aquí y sustituir a la Telefónica española, o las empresas del gas, o las empresas que fuera. Hoy en día ya ves que el AVE, el francés, es más barato que el español y está llevando ya el corredor de Barcelona a Madrid. Todo eso pues sería beneficio para Cataluña. Por eso soy tan optimista, porque es que doblaríamos, triplicaríamos, multiplicaríamos exponencialmente todo lo que podemos poder imaginar teniendo una independencia catalana. Mira, un exemple flagrant, que és el del corredor Mediterrani, perquè tingueu una idea. No sé si va ser el 2010, la Unió Europea va aprovar els 10 corredors estratègics de ferrocarril. Ja sabeu que l'estratègia de la Unió Europea és desenvolupar el ferrocarril tant per transport de persones com sobretot de mercaderies, per arribar cap al 30% de les mercaderies es traslladin en ferrocarril. Bé, la Mediterrània, ja sabeu que el món ara està distribuït d'una manera que el sud-est asiàtic és la gran fàbrica del món, i totes les mercaderies que venen cap a Europa passen pel canal de Suez, travessen la Mediterrània, i llavors d'aquestes mercaderies un 25% es queden als ports europeus i l'altre 75% dona la volta a la península Ibèrica i se'n va cap als ports d'Holanda, França, Bèlgica i Alemanya. Nosaltres aquí a Catalunya, la costa del litoral espanyol, català i valencià, capturem només un 7,5% d'aquestes mercaderies. Fins al 25% se'n van a França, Itàlia, etc. Us imagineu què va fer l'estat espanyol? El corredor mediterrani, que va aconseguir aprovar amb les seves mentides habituals, és un corredor que té dues branques. Una branca pel litoral, que és la lògica, que va d'Algesires per la costa fins a França, i una segona branca, que és la que va per Madrid, també va a Algesires. Llavors van aprovar aquest corredor i l'Estat ha estat invertint tots els diners que la Unió Europea ha anat posant pel corredor mediterrani, no pel del litoral, que és on hi ha el 50% del producte interior brut de l'Estat, el 50% de la població, sinó per l'interior. Aquesta setmana darrere l'Estat ha licitat ja totes les obres que els hi falta per poder connectar Algesires amb Madrid, Saragossa i ja fins a la sortida fins a França. Per tant, no estan potenciant els ports del litoral, no, estan potenciant la connexió entre el port d'Algesires, que és el que volen consolidar com a important, amb Madrid. Què passaria si realment es fes, quan siguem independents, que ens el podem pagar perfectament al corredor mediterrani nosaltres sols, què passaria? Que només que d'aquest 7,5% passéssim al 15% de mercaderies capturades per nosaltres, això donaria una quantitat de llocs de treball i d'economia brutal. Altra cosa seria després la capacitat que té Europa de rebre aquestes mercaderies a les estacions europees, però podríem aconseguir capturar un 7,5% més d'aquest 75% que dona la volta i se'n va als ports del nord d'Europa, i això generaria molta economia. Ja sabeu que la logística és fonamental a l'economia dels països, i la logística aquí es diu mercaderies per ferrocarril, que avui aquí a Catalunya es transporta, el 4% de les mercaderies es transporten per ferrocarril. La resta ja ho veieu a la B30, quan sortim de Sabadell i volem anar a Barcelona, com està col·lapsat de camions. Els francesos transporten les mercaderies, moltes, per ferrocarril. Quan arriben a Perpinyà tenen 3 centrals d'intercanvi de mercaderies, els baixen del tren i se'ls envien cap aquí en camions.
el que se'n diu el ferrotage. Tu arribes a l'estació, puges el camió sobre el tren, el trasllades a 400 o 2.000 quilòmetres i després baixen i fan l'última milla. Això l'estat espanyol no li dona la gana de finançar-ho. I per tant, nosaltres som la gallina dels ous d'or, però a sobre ens tenen els braços lligats a l'esquena i no ens deixen desenvolupar-nos. Per tant, això és una de les primeres coses que podríem fer, que és invertir en les infraestructures que necessita el país. És molt més greu que tot això, perquè l'objectiu d'aquesta segona branca de l'eix mediterrani és fer una zona franca a la part sud de Madrid. Una zona franca que l'únic que farà serà augmentar el valor dels terrenys que hi ha allà, que pertany a les famílies que tots coneixem, però les mercaderies quan arriben allà no tenen una sortida. Vull dir que és tan absurd fer això com que això només té que servir per fer rica a una sèrie de famílies. Eso lo cuenta Albert Pont en un libro que ha hecho. Albert Pont es el de España, él lo cuenta como visita. Hizo una visita con un ingeniero y no les dieron datos en ninguna parte, pero hay documentación de que ya tienen los permisos hechos. La idea es explotar esa parte entre Extremadura y Ciudad Real, explotarlo como campo de caza de toda Europa y de los árabes. Entonces, gracias a un aeropuerto que pagarán porque dirán que es para transportar mercancía, o sea, lo que quieren hacer, lo que piensan, lo que ya tienen preparado hacer, es un dique seco de containers que los subirían desde, hablan de Portugal, del puerto de Portugal, del puerto de Algeciras y del puerto de Valencia, porque de Barcelona ya no cuentan. Los subirían allí arriba, claro, nosotros la locura gorda no funcionaría, porque el problema es que el transporte eléctrico, el de tren, es mucho más barato que el transporte de gasolina y contamina menos. Pero cuando tú a un tren le pones 600 metros de altura, que es lo que es más, 600 metros de altura está Madrid, la del tren de Ciudad Real está más alto, te cuestan 3 o 4 máquinas para tirar un tren, y con 3 o 4 máquinas eléctricas encareces el viaje mucho más que con camiones. O sea, es una locura, pero ellos lo que pretenden es especular. Se harán un aeropuerto para que los grandes charters de los de esos vengan de los árabes, aterricen allí y luego lo justifiquen con la carga de containers que bajarán para subir, porque si vienen de Algeciras tendrán que subir a Peñaperros, después de Peñaperros tendrán que subir aquí arriba y luego bajar será muy fácil, bajar el tren bajará solo, pero eso será un gasto tremendo que será mucho más caro o igual de caro que los camiones, i al final seguiran funcionando los camiones. Avui dia, encara que us diguin el contrari, ni un contenidor del port surt en tren. Els han de carregar a sobre un camió, portar-los al morro, descarregar-los, col·locar-los en un tren. Per tant, encara estem en aquest... Bueno, si us sembla, obrim un torn de preguntes, porque ya deben portar una hora larga, ¿no? Y del aeropuerto ya no hablemos porque no nos daría tiempo, pero del aeropuerto también podríamos hablar mucho, pero mucho. O sea, todas esas infraestructuras las tenemos que recuperar y reforzar, porque sería nuestra salvación. Bueno, tenim mitja horeta, per si algú vol fer alguna pregunta o vol aportar alguna cosa. Si no podem continuar parlant, perquè el tema dona de sí. És per si algú vol en algun moment... Yo solo quería decir una cosa. El puerto de Barcelona no es catalán, es madrileño, es español. O sea, lo gestiona una empresa de puertos de España y el 50% del beneficio del puerto de Barcelona va a parar a otros puertos de España que nos hacen la competencia, sobre todo Valencia. O sea que es un caos. O sea, no hay competencia, aquí no hay a ver quién lo hace mejor, aquí hay a ver quién le subvenciona mejor. El aeropuerto de Barcelona le pasa exactamente lo mismo, lo gestiona AENA y hace lo que le da la gana, como habéis visto, queriendo invadir lo de la recarga. O sea que esos son las ciudadelas modernas, porque dice la ciudadela ocupada por Felipe V,
pues son las ciudadelas modernas que tienen hoy Cataluña por parte de España. El tema és el catacrac, perquè no sé quantes vegades ha fet suspensió de pagaments a Espanya, no? I fa una altra, perquè no estan fent res. Vull dir, jo no entenc com això els hi permeten, no sé, Banc Central Europeu, com els hi permeten això, perquè és que el que veieu vosaltres, el que veiem nosaltres, és que això no té cap mena de sentit tot plegat. O sigui, és anar-se'n a Norris. Aleshores, no entenc com ens permeten, o els hi permeten, això per un cantó, i l'altre, si vosaltres heu pensat més o menys això, el catacrac, quan podrà ser. I la pregunta final és per què no hi ha fem alguna cosa més? Sí, perquè si la solució nosaltres ho tenim clar, no? Ells que facin el que vulguin, continuïn fent això i nosaltres, doncs, cap independència, no? A veure, un primer catacrac està molt proper. Ja sabeu tots el que són els fons Next Generation de la Unió Europea, que són aquests fons per la propera generació, que és fer tot el canvi de la digitalització de l'economia, la transició energètica, la descarbonització de l'energia. La Unió Europea posa molts diners i molts diners van a l'estat espanyol, però aquests diners van a canvi de canvis estructurals. Un dels canvis és el de les pensions, no? Perquè, clar, el que no pot permetre's la Unió Europea és que hi hagi un país que el seu deute vagi creixent indefinidament. Llavors, ara estan, jo no sé, jo crec que alguna cosa passarà, perquè comencen a deixar els primers diners i veurem aquests tilers professionals com s'ho fan, perquè hauran de baixar les pensions, perquè si no genera, si la xeta d'entrada no raja i a sobre del que raja és perquè t'ho deixen els altres, alguna cosa passarà. I nosaltres que hem de fer estar molt atents. I al final això passa per sortir al carrer, pressionar els polítics, armar la grossa i pressionar per la independència, perquè si no nosaltres ens enfonsem, això és el Titanic que s'enfonsa i nosaltres ens enfonsem amb el Titanic. I mentre anem tocant música i mirem cap a un altre costat, ens enfonsem. Em sembla que Espanya serà el sector de treure una gran quantitat de diners d'aquests fons de Next Generation. I l'altre dia els alemans estaven reclamant a Pedro Sánchez que només havia, com es diu això, gestionat un 20% sobre el 100%, o sigui, a sobre que necessitem calés, i els empresaris necessiten calés i els canfietertes necessiten calés, doncs el govern espanyol no presenta projectes només per un 20% d'aquest total. O sigui, tot plegat és un sense sentit. Vull dir, jo no. Sí. Bueno, opinió personal, però els nostres polítics en aquests moments estan entre, o sigui, calmar-ho tot, que vol dir pressionar fins al final per anar a la independència, el que hauríem de fer és anar per totes, i segurament renunciar a aquests fons temporalment. Però és que nosaltres en realitat no els necessitem els catalans. A veure, tots els fons benvinguts, però davant de la disjuntiva de ser independents o seguir sent una colònia finançada per les Next Generations, jo hauria de ser el que trio. Val? Sí, però... No tenim ni una cosa ni l'altra. Exacte, no tindrem ni una cosa ni l'altra, perquè al final, com que són uns gestors de pena, a l'estat espanyol acabarem perdent-los aquests fons. El problema que yo veo es que, de verdad, en los debates de televisivos, a TV3, los debates que estoy viendo no enfocan el verdadero problema. Hablan de lo mal que estamos por estar en España, pero no hablan nunca de lo bien que estaremos si no estuviéramos en España. Y eso no se llega nunca, parece que eso ya se ha olvidado. Del déficit fiscal no hablan más que 2 o 3.
porque yo no estoy viendo nunca una discusión que se llega a decir es que tenemos muy malas infraestructuras porque no sé qué, no sé cuántos, pero nadie luego dice es que si fuéramos independientes, lo que hemos dicho nosotros aquí, que es muy sencillo, nadie lo dice. Claro, entonces parece que hemos renunciado a tener un futuro siendo independientes. Solo hablamos de lo mal que estamos y eso es peligrosísimo. Quins són els grans problemes que tenim en aquest moment? Sí, quins són els grans problemes que tenim en aquests moments? La pandèmia, la recuperació econòmica, etc. Aquests temes, la pandèmia, sent independents l'haguessin passat molt millor. No haguéssim tingut els problemes, ja no ens en recordem que no hi havia ni mascaretes, ni respiradors, ni res d'això. Ostres, hi ha hagut països que nosaltres que vam fer confinant-se, altres països que feien moltes PCRs per controlar els brots. O sigui, hi havia dues maneres d'atacar el problema. Una, no hi ha problema perquè tots estem tancats a casa i llavors tot se'n va avall, i l'altra, que altres països que feien moltes PCRs, molt control, perquè quan hi hagués un brot, aïllar-lo i això. Això només ho pots fer si tens calés. Però clar, nosaltres en tenim de calés, el que passa que no disposem d'aquests calés. Per tant, el sistema sanitari seria molt més robust si nosaltres tinguéssim aquests 20.000 milions d'euros anuals per despesa sanitària. Segon tema, l'ensenyament exactament el mateix, que és el futur d'una societat està a l'educació. Ostres, tindríem molts més diners per tenir la millor educació, més professorat, més bones escoles, etc. Tot això, efectivament, ser una colònia i sempre estar jugant a la defensiva és un desgast econòmic, psicològic. La quantitat d'energia negativa que gastem tots plegats per autodefensa és brutal. Tot això, gastat en creativitat i en coses positives, seria brutal. És que no ens fem ni la idea, perquè nosaltres som una colònia i estem tot el dia defensant-nos. Per tenir mentalitat de perdedors. Sí. Podria dir dues coses. Una és una reflexió sobre això del dèficit fiscal. Jo recordo que al final dels 90 Esquerra Republicana va parlar del concert econòmic. El País Basc el tenia i el reivindicava. Esquerra Republicana aquí només va quedar sola amb això. Però el tema del dèficit fiscal es van insistir i al final tothom, a Catalunya, tots els grups polítics, van assumir que hi havia dèficit fiscal. I ara et trobes això que dèieu, no? Que jo només he vist que el diputat Joan Canadell i el conseller Giró han parlat en tribuna pública del dèficit fiscal i del que es podria fer si tinguéssim aquests diners. I penso, per què no ho fa tothom això? Per què no ho té tothom? Perquè estan a nivell, perquè esclar, tants dèficits que hi ha en sanitat o el que vulgueu, en infraestructures, en rodalies, el que sigui, si tinguéssim aquests diners, és que podríem fer moltes polítiques que si no fem, i en canvi veus com a contrapartida que el govern de l'Estat seria nous impostos de gran pot, no? I que això a mi em sembla molt greu que no es parli del dèficit fiscal, el que significa, i si no el tinguéssim, què podríem fer? Jo penso que això s'ha de tornar a parlar d'això. I la pregunta que volia fer és quina opinió es mereix l'actitud dels sindicats en relació a les pensions. I quan dic aquí sindicats vull dir Comissions Obreres, UGT, que són els grans sindicats, però també n'hi ha d'altres, que potser no tenen tant, però també tenen posicionaments i què en pensem de tot això. Per part dels sindicalista, després ho remata. El problema del sindicat, tenim un sindicat, que és l'intersindical, però escolta, acabem de començar ara. Els altres porten molts anys i subvencions d'Espanya, aquí no. Después, no hay una gran afiliación al sindicato, al intersindical, que es el que tendríamos que defender. No la hay, pues no sé por qué, porque no hay conciencia sindical en Cataluña, no lo sé, que siguen habiendo pues la UGT y comisiones obreras,
que no defienden a los catalanes, no, están defendiendo a España. Le pasa como a Podemos. Podemos cree que arreglando España lo tendremos todos arreglado, pero llevamos muchos años pensando que se puede arreglar España y nos damos cuenta que España no tiene arreglo. Ellos no se han convencido todavía y siguen ahí. Los sindicatos les pasa lo mismo, los sindicatos son españoles. Aquí el Álvarez era un muchacho asturiano que vino aquí de joven. Yo estaba en la UGT y lo conocía, venía a mi casa a buscarme porque yo tenía coche y podíamos pegar carteles por la calle, y es un muchacho con una idea española, una idea de arreglar España, y además que no ha trabajado apenas nunca. Lo echaron de la Pegaso, cuando cerró la Pegaso ya se metió en el sindicato y ahí se quedó para toda la vida, y ahora está de jefe de los sindicatos de la UGT en Madrid. Yo no confío en los sindicatos españoles, no confío. Tendríamos que potenciar la intersindical, tendríamos que afiliarnos todos, porque estamos sacando, la intersindical está sacando muchos puestos cuando hay elecciones y tal, pero es que resulta que tenemos un local tan pequeño que no cabemos dentro del local, y hay que subvencionar todo eso, y tendríamos que tener una gran afiliación. Pasa como el Consejo de la República. Votamos 2,5 millones de personas que sí, o 2,200,000 personas que sí a la independencia, pero a la hora de comprometernos se comprometen 100.000 con el Consejo de la República y se comprometen 50.000 con los sindicatos. Tenemos que tener un sindicato. Sin un sindicato no podemos. Igual que tenemos que tener una patronal. Yo no hablo como obrero ni como empresario. Igual que tenemos que tener una patronal, tenemos que tener un sindicato. Y eso lo tenemos que potenciar nosotros con la cuota. Y tenemos que pagar la cuota como pagamos la cuota de la Asamblea o como pagamos la cuota de no sé qué. Sabemos que ahora no podrán defendernos mucho porque no tienen capacidad, pero estamos creando una fuerza que vamos a necesitar como país. Porque las relaciones laborales se guían por eso, por el sindicato y por la patronal. Jo cada matí... A quin país d'Europa hi ha un partit polític o un sindicat que tingui més de 100.000 afiliats com el Consell de la República? Tenim un Consell de la República amb 100.000 afiliats, que són pocs, però l'estem menyspreant. I 100.000, quin partit polític a Europa té 100.000 afiliats? Jo dic que no n'hi ha cap, ni un. Segurament no, i tens raó. Segurament tens raó. I això ho hem d'aprofitar. Jo crec que ara comença el recorregut tard, perquè portem 4 anys tard, però és igual, comença el recorregut del Consell per la República, i això és una de les potes claus, perquè ningú pot atacar-lo, està fora del país, fora de les urbes de l'estat espanyol, i per tant aquest és un... I després nosaltres, una cosa que no fem, jo cada matí estic fart de sentir, quan vaig a la feina poso la ràdio, Catalunya Ràdio, i només faig que sentir anuncis de l'estat espanyol. Nosaltres no tenim una campanya publicitària del dèficit fiscal, de tot això. O sigui, no hi ha un projecte de país de convèncer a la resta de la població, que no som els que estem en aquesta sala, de que viurem millor gestionant els nostres propis recursos. Hemos renunciado al independentismo del bolsillo, y eso es muy importante. Hemos renunciado. El único que habla alguna vez en el Parlamento es Canadell. El único, y alguno más que suelta alguna cosa, pero es que es muy importante hablar de lo que hemos estado hablando nosotros. Lo que pasa es que, claro, llegamos a poco público, hay que hacerlo en medios grandes, y eso no es desobediencia, eso es realidad. Aquí no puede venir el Supremo a decir, ¿por qué has dicho tú del déficit fiscal? Que demuestre que no es verdad el Supremo. O sea, eso no es desobediencia, eso es dejadez. Sí. No, és que jo estic per activar-nos una altra vegada, no? Perquè estem com tots adormits, no? Ens han adormit. Suposo que el 155 està tot arreu i la majoria de funcionaris estan acollonits, o els tenen acollonits, o amenaçats, etc. Això no s'explica, no? Però ara se m'ha passat el que volia dir. Mana?
estan amenaçats. Sí, deuen estar amenaçats. I deies que estem encollonits, però fixa't com està la sala. Aquesta sala hauria d'estar plena. I quan fem qualsevol acte o qualsevol manifestació, qualsevol cosa, la gent hauria d'estar al carrer. Hem d'aconseguir això una altra vegada. Ara he trobat el fil era que coses tan importants com la campanya que va fer l'ANC de desconnexió, saps el mal que va fer i el que van córrer en desactivar-la. La campanya de desconnectem, no?, amb Espanya i connectem-nos amb empreses catalanes. Aquesta va ser. Em sembla que encara el problema judicial continua, em sembla, no? Hi ha gent de l'ANC que està... És aquí on els hi fa mal. Hem de fer més coses d'aquestes. Hem de parlar amb la gent que, escolta, que consumeixin proximitat, no? Però si ho fa una ANC hi ha conseqüències. Si ho fa el Consell de la República, que està a Bèlgica, potser no li podran fer res. Crec que també hem d'animar més gent com nosaltres. Cadascú ha de portar més gent aquí. Falta compromís, de veritat, i sembla que la gent no està per això. Estem conformant amb l'autonomia i tenim mentalitat de perdedors. Ja està, ja ho hem fet tot. No, senyor, no, perquè és que si no, amb aquests mimbres no fem un cistell. Amb aquest mimbre no fem un cistell. Hi ha feines paral·leles que s'han de fer. Nosaltres hem d'ocupar tots els llocs de poder de qualsevol organització. En el marc del Col·legi d'Arquitectes hem d'ocupar tots els llocs de poder. El d'advocats o l'altre, a tot arreu, hem d'ocupar els llocs. Aquesta és una feina. Per l'altra hem de fer pedagogia, de tornar a fer pedagogia de tot el que hem parlat avui. Des de l'Assemblea fins al 2017 es van fer unes campanyes fantàstiques de divulgació de les virtuts de ser independents. Ara estem, que és lògic, per la repressió, estem en fase defensiva. Hem de tornar a jugar a l'atac, que és anar a fer pedagogia. Les dues feines. I la tercera és pressionar sobre els polítics perquè... I pressionar polítics. Jo va fa 21 anys, 20 anys que estic i estic pagant al sindicat, no perquè em defensi de què, si no tinc laboral, però estic pagant al sindicat perquè crec que tinc l'obligació de formar un sindicat independent, de no fiar-nos de la UGT i de la Comissió Obrera. No puc confiar en ells. I no oblidem que també ha sigut una realitat que la pandèmia ha fet molt mal, perquè en el moment que estàvem negociant el 155, com reaccionàvem i tot, ens vam trobar tots a casa, sense poder fer actes, sense poder sortir, sense poder explicar a la gent tot això que estem explicant avui, i això ha fet molt mal, la veritat és aquesta. Ara hem de ser capaços de revertir tot això. Hem de ser capaços de tornar a fer el que estàvem fent, tornar a explicar tots els avantatges que tindrem amb la independència i tot el que patim formant part d'aquest estat. Tenim que ser nosaltres el que expliquem, perquè els altres no ho faran. I no podem esperar que això ho facin els polítics. Un altre fallo que vam tenir, perdona, va ser quan vam dir que ara és l'hora dels polítics. El 2017, que vam donar pas als polítics, aquí la vam cagar. Y es una realidad, y hem de tornar a recuperar todo esto. Y tenéis que tener claro que no solo estamos hablando de pensiones, porque parece, bueno, estos que van a hablarnos otra vez de pensiones, no, estamos hablando de bienestar de los catalanes, de qué bien viviríamos sin España. A veure, el tema de les pensions és important perquè, sí, estadísticament, com més edat té la gent, menys independentista és. Si mireu la distribució dels vots, la gent més jove és més independentista, la gent més gran no és menys. Per tant, treballar aquest tema és important per tot aquest gruix de la població. Però clar, hem d'anar a tot, hem de tocar-ho tot. El tema de les pensions, perquè a més, fixeu-vos, és important que a la crisi del 2010 la majoria, moltes famílies van aguantar gràcies a les pensions dels seus pares. Les pensions van aguantar a moltes famílies. Per tant, aquest és un tema molt sensible i que a més fa molta por als dirigents polítics, per això estan fent tot aquest titularisme, i ho hem de treballar a fons.
però tots els altres temes també, tot simultàniament. És una cursa de fons que ho hem de treballar tot. Hem de tornar a fer pedagogia. I, bueno, és veritat, la pandèmia ens ha frenat, no passa res, tots tenim pressa, però si hem d'esperar un any més, doncs esperem. Si la pandèmia ens retrasa la independència un any i mig més, doncs, bueno, ho assumirem. L'important és arribar. I també és una realitat que hi ha un independentisme latent, que hi és, perquè jo no conec gent que fos independentista que hagi deixat de ser, això s'ha dit molt, però és una realitat. El que passa és que molta d'aquesta gent, tot això que li estem explicant avui nosaltres, ja ho sap, o inclús li és igual. Hi ha gent que vol ser independent. Intueix, però l'anima. Llavors, hi ha molta gent que està esperant fer més coses, però ja no parlem de xerrades, ja parlem d'un altre tipus de coses. Resistència pacífica, etc. No violència, però coses més contundents. I no és defensari meu, perquè som pocs, perquè he començat ara, portem 3 anys o més de reclusió. O sigui que tenim que animar-se i continuar amb això, explicant el que expliquem ara, que és el independentismo de cartera. O sea, lo bien que viviríamos si no tuviéramos a España por encima. Eso es muy... Además que está claro, o sea que no explicamos ningún milagro, no estamos pensando en milagros alemanes ni en milagros europeos, estamos pensando en recuperar nuestro dinero, no pensamos vivir del dinero de los demás como otros, pensamos en recuperar nuestro dinero, invertirlo bien, gestionarlo bien, gobernarlo bien y salir como un país europeo de los buenos. I el que diu en Jordi, quan toqui serà tothom. Jo sempre recordo la frase que em va dir la meva filla, diu, escolta, amb els meus amics i això ho tenim claríssim. Quan aneu en sèrio, allà hi serem. Per tant, hem de seguir i a la veritat hi serem tots.